Viatjo a un país europeu. Ja tenim la targeta sanitària europea, però dubto si agafar una assegurança de viatge de reforç. Val la pena o no? La resposta és sí i us dono 3 motius. Primer, perquè en molts països europeus hi ha copagament sanitari, és a dir, que hi ha serveis que s'han de pagar a banda. Sense anar més lluny, això passa a França. Imagineu que us toca pagar una part d'una intervenció quirúrgica greu, part dels medicaments o el servei de l'ambulància. Segon, són assegurances que van més enllà de la cobertura mèdica. Inclouen la pèrdua d'equipatge, els robatoris, l'assistència d'un advocat en cas que hi hagi algun incident, la repatriació de cossos per malaltia o per mort i també el desplaçament de familiars al país on estigueu viatjant en cas que us passi alguna cosa. I tercer, és un servei barat que val la pena invertir per viatjar tranquils. Us poso un exemple del que costa una assegurança de 4 dies als Països Baixos. Contractem l'assegurança IATI Escapades, que és ideal per viatges a Espanya i a Europa. Seleccionem els 4 viatgers, les